i segurament venim d'una festa l'any anterior doncs, que evidentment va ser peculiar, hi havia restriccions de públic i aquest any doncs, poder veure que hi ha aquesta afluència de gent doncs, fa molta il·lusió, més la gent està en un ambient festiu, familiar i amb ganes de la Festa del Pi, per tant posar en valor doncs, aquest ambient i que es pugui fer amb aquesta naturalitat. Ens ha deixat el capità, va ser el meu capità 40 anys, jo aquest any és el 57 any que vaig llegar al Pi i el trobem a faltar. És molta feina i molta responsabilitat, eh? Perquè el capità, nosaltres tenim algun cas judicialitzat de l'accident i el pobre capità, el que ha mort, estava imputat. Vol dir que el capità, si s'escapa algun problema, sempre rebem. Hi ha una expressió que a mi m'agrada molt, que és fer poble. Fer poble què és? Crear teixit social. Aquí et trobes amb un, et trobes amb un altre, la fas petar i això construeix el poble d'una manera determinada. I realment des de la Junta es treballa moltíssim, es fa molta feina perquè realment aquest dia surti rodó i surti com ha de sortir. Les mesures venen per quedar-se, evidentment hi ha directives europees que han canviat en l'ús de la pólvora, les armes, i s'han de complir les distàncies, el tema de seguretat, el públic, separar, coses que no s'havien fet fins al moment i evidentment s'han d'anar implantant, agradi o no, però jo crec que tots som conscients de si volem seguir una Festa del Pi lluïda hem de respectar la normativa. Impressionant, molt, molt, molt guai. I és un orgull poder formar part de la Festa del Pi i que et toqui fer ballar el Pi és una cosa que volem tots els velejadors.